I en companyia de la Generalitat Valenciana ara anem a encetar dos projectes molt ambiciosos que van a remodelar i millorar els polígons de la nostra ciutat, tant el polígon Alcodar com el polígon Benieto. Ja un dels dos polígons ha sigut millorat amb aquest nou accés que vam inaugurar l'any passat en el polígon de Benieto. Han sigut millorats també en infraestructura de fibra òptica, ara estan dotats de fibra òptica i ara anem encara a millorar-los més amb una millora, amb una inversió pública del voltant de 2 milions d'euros en el que anem a millorar a través d'una rotonda l'accés al polígon Alcodar, anem a millorar tota la comunicació i els serveis, el tema de jardins, el tema de clavegueram, el tema de es publicava en el BOE fa apenes uns dies. Exacte, hi ha 12 empreses que s'han presentat per a fer aquesta obra, una obra que estarà acabada a finals d'aquest any, perquè tenim que justificar l'obra abans del 31 de desembre, i que significarà la inversió més important en dècades en els polígons de la nostra ciutat. Nosaltres estem al costat dels que creen ocupació. Des que estem governant nosaltres aquesta ciutat hi ha 1.500 persones menys a l'atur. Quan uno fa una inversió en un parc empresarial com són els polígons, després acaba repercutit en un augment dels llocs de treball, del voltant del 5, del 10% de l'augment. Els polígons a dia d'avui tenen a 3.200 persones treballant i la nostra aspiració és ajudar-los a que ho facin millor, a que treballen millor. I per això també n'hi ha que generar confiança i la confiança també se crea en aquesta relació entre l'Ajuntament i les empreses. Sempre hem dit que no hi ha millor pla d'ocupació que pagar el que uno fa. A dia d'avui l'Ajuntament de Gandia està pagant a 18 dies, a 5 dies, a 20 dies, quan nosaltres vam arreplegar aquest Ajuntament i pagava a un any, a 2 anys les seues factures i els seus compromisos.